de Llibres de l'Illa de Gont. Jo soc Roser i avui parlarem de Circe. La meva intenció no és aquesta setmana parlar d'este llibre, de Circe. El que passa és que me'l vaig acabar fa molt poc i tenia moltíssimes ganes de parlar-ne. I, bueno, no és així, no són llibres de la Kika, sinó que un llibre un poc més modern. Circe és un llibre que em van regalar per l'aniversari i en un primer moment vaig pensar que estaria bé perquè a mi m'agrada la mitologia grega, m'interessa bastant, m'interessava més abans que ara, però sempre m'ha agradat molt. I vaig pensar, per la temàtica sí que m'agradarà, però no sé, tampoc tenia moltes expectatives, un llibre més. A més era molt gran i jo fa molt que no llegís llibres tan llargs. Però, o sigui, en 3 dies me vaig llegir i perquè tenia que treballar, que si no jo en un dia me l'haguera acabat. Em vaig enganxar, com feia molt de temps que no m'enganxava. I després vaig entrar moltíssim en la història i quan me vaig acabar em vaig quedar com... I ara què? Ara vull seguir sabent què li passa a Circe, vull seguir la història. I vaig decidir que tenia que parlar d'aquest llibre, anem a parlar de novel·la fantàstica. Llavors, per a mi mitologia entra també dins de novel·la fantàstica, sincerament. No sé si ho considereu igual o no, però és que si no me diràs tu on col·loques totes les històries basades en mitologia, perquè potser no és el mateix la mitologia pura i dura que un llibre com este. Però què de Circe anem a parlar? Parlem de l'edició, perquè és una edició superbonica, tapadura, i a més, com podeu veure, és brillant, amb relleu i crec que és una edició molt cuidada. Tenim a més en aquesta edició al principi la illa d'Ea, on us explicarem que on va viure Circe gran part de la seva vida, i amb les seves parts, dels quals parla el llibre, etc. Alguns personatges com és Escil·la. I molt guai, com dic, una edició realment molt bonica. L'autora és una autora nord-americana, Madeline Miller, o Madeleine, no solament este Madeline com es pronuncia, però Madeline Miller, aquí tinc una. I aquesta edició està publicada en castellà per AD Novel·les. En català no l'he trobat, així que suposo que no estarà publicat. La novel·la és de l'any 2019 i de fet té una segona edició de l'any 2020, o sigui és bastant recent, no arriba a fer ni 2 anys. I és la segona novel·la de l'autora. Una cosa molt interessant també d'aquest llibre és que la traducció està feta a 4 mans, és a dir, no va ser un únic traductor, sinó que en van ser 2. Jorge Cano Cuenca i Celia Recarey Rendo. I ho trobo bastant curiós perquè quan és un traductor intervé és bastant fàcil que es note i que veus com diferents estils. En canvi, jo durant tota la novel·la no ho vaig veure en cap moment, sinó que durant la meva part els traductors, perquè realment sembla que has estat traduït per una única persona, que és el que s'intentava, però volia destacar sobretot el treball de traducció, que sempre és important no oblidar-nos dels traductors, com se nota que és una traductora. Com dèiem, l'escriptora Madeline Miller volia parlar també un poc d'ella abans de tot, i un dels motius pels quals no tenia gaires expectatives jo respecte a aquesta novel·la és perquè, en general, les adaptacions literàries de mites no me solen agradar massa, perquè es prenen moltíssimes llicències, són gent que no tenen molta idea dels mites, que es prenen un poc a la lleugera, etc. I és la sensació que he tingut jo sempre. Què passa? Que aquesta autora tenia molta idea dels mites. I per què? Perquè ella va estudiar filologia clàssica a la universitat. És professora de llatí i grec i també explica Shakespeare a alumnes de batxillerat. És una persona que ha estudiat a fons i que té molta idea d'allò que està parlant dels personatges, que està parlant d'aquesta literatura clàssica, i crec que això es nota moltíssim a tot el llarg del llibre. I a més, ella també va estudiar dramatúrgia, especialitzant-se en adaptació de texts clàssics. Llavors es nota que té aquest rerefons, que té aquesta formació darrere i, com dic, està molt present, està molt patent durant tot el llarg del llibre. Llavors, el llibre de què tracta? Bastant senzill, tracta de la vida de Circe. Jo fins ara Circe només la coneixia perquè sabia que era una de les illes a les quals
arriba Ulisses durant l'Odissea. No m'he llegit mai l'Odissea, tot i que ara ho estic fent. Però sí que òbviament tenia idea d'un poc de les peripècies que passava Ulisses durant el seu trajecte de tornada cap a Ítaca. Llavors, quan diem, no? És una d'aquestes parades, jo molt més d'esta senyora no sabia, el que sabia de l'Odissea, doncs, que era maga, que convertia els homes en porcs, clarament, però, i una que, si no m'equivoque, Ulisses té una relació amb ella durant una temporada, no sé. Però, molt més no en sabia, i com dèiem, no? Llavors tracta de l'àrea de Circe. Llavors, Circe és filla, segons la mitologia, d'Helios, el déu del sol grec, i d'una nàiade, Pasífae. Ella se la considera una nimfa, que m'ha explicat el llibre, és una mica un poc com repudiada, no? Perquè no és tan guapa i tan seductora com hauria de ser una nimfa, com ho és sa mare, i tampoc té cap poder com és un pare. Tot això es veu molt palès durant la primera part del llibre. La primera part del llibre, que a més està molt diferenciada, és l'època que ella viu al palau d'Helios i com bàsicament ella és una no ningú, o sigui, passa desapercebuda, ningú li fa cas, ningú li dona cap importància, no? És una part de la novel·la pot ser més costumista, més del dia a dia, però no per això deixa de ser menys interessant. I és que la desfilada de personatges que passen en aquella primera part i les històries que tenen lloc tant amb Circe com a protagonista com a Circe com a observadora és molt interessant i realment te fa voler seguir amb la història. La segona part del llibre passa a la illa d'Ea, i és que quan es descobrís que els fills d'Helios i Pasífae són mags, se'ls té molt a por, els déus els tenen bastant a por, i per intentar crear un exemple per a que ells utilitzen la màgia, d'entre tots ells a Circe l'exilien com una espècie de penitència. No explicaré molt més perquè justament a ella, o sigui, diu el llibre, però ella és la que ha de servir com a exemple, no? I l'exilien, com diem, a l'illa d'Ea. Però és un exili curiós perquè ella té permès eixir d'aquella illa, però que vulgui pot entrar. I llavors això fa que molts déus i molts personatges arriben a aquella illa creant també unes històries molt interessants. Esta segona part pot ser més interessant. Jo, tal com ho veig, em pareix que la primera part és una espècie d'adolescència per a Circe, una adolescència molt llarga perquè ja és immortal, però una adolescència a cap i a la fi, no? Un període d'ingenuïtat completa, ja no eixim mai d'allà o eixim molt poc del palau de son pare, realment no coneix el món, no coneix res, més enllà que els quatre pares han estat criant encara que d'una forma, diguem, que no se l'ha valorada, almenys ha estat cuidada, no ha hagut de patir mai, no coneix què és el patiment, no coneix què és la soledat en si, la soledat real, la soledat no tindrà ningú, ni algú que t'insulte, vull dir, res, zero. Llavors, la segona part és com és un període de supervivència, un període en el qual ella comença a prendre el seu propi poder i comença a haver de valer-se per si mateixa. I és que, de fet, tota la història és, des d'un punt de vista, és una història de creixement personal, no? És una història de descobrir el poder propi, el poder que porta ella dins, i el de demostrar, no? Demostrar que ella se va per si mateixa i que no necessita ningú. I és molt interessant durant el llibre perquè arriben a certs punts en els quals tu ja pareix ser o ja penses que ella és qual és el seu poder i que ja se va per si mateixa, però tanmateix veus que continua necessitant de la validació externa, sobretot d'homes, però continua encara necessitant, encara no és capaç d'ella avaler-se per si mateixa. No és fins al final, que diu no, fins així hem arribat, jo soc una gran maga, soc molt poderosa i no tinc per què aguantar que ningú continuï ningunitzant-me de la manera que m'ho han ningunitzat. I és que durant tota la novel·la anem com reprenent una càrrega emocional que es buida al final amb una catarsis, i això és una estructura molt típica de les novel·les clàssiques, i altra vegada veiem aquesta formació que té l'autora i que per tant fa aquesta història, malgrat prendre certes llicències, no deixa de sentir-se com molt autèntica, com molt de l'època, com molt clàssica. I també és una cosa que com a mi t'enganxa molt i que a mi personalment m'agrada molt. Un altre tema recurrent que veiem dins d'aquest creixement personal és el fet d'acceptar les responsabilitats. Òbviament tots cometem errors en la vida
I és el que li passa també a Circe, és que Circe no és perfecta, ni molt menys, com ja he dit, és bastant ingènua en certs moments, és egoista, té rabietes, en aquesta època més primerenca, no? Té aquest sentiment de que ella sap molt, però no sap res, que és el que ens passa moltes vegades quan som adolescents també. I els errors que cometen en aquell moment segueixen tormentant-la molts anys després, no? I crec que això també és important perquè, bueno, es passa molt. I és important, com es veu a cert punt de la novel·la, de tancar el capítol, passar pàgina, acceptar la responsabilitat, però que aquests errors no ens aferren, no ens impedisquen avançar. Això també es veu al llibre, i trobo també, com deia, molt interessant i molt guai. Com comentava en Circe, com a personatge és realment interessant perquè al no ser perfecte ens ajuda més a sentir-nos representats, no? A sentir una empatia cap a ella, malgrat ella ser una immortal. Sí que sentim certes similituds potser amb allò que ens ha passat a nosaltres o amb allò que hem sentit en cert punt de la nostra vida. I és que al final, malgrat que la seva vida ser immortal és molt més llarga, en molts casos s'assimila a la nostra pròpia vida i per tant és un personatge amb el qual, com dèiem, empatitzem molt i per tant volem realment saber com continua la seva història, volem seguir com acaba, no? Fins i tot volem que acabi bé en el sentit perquè, ostres, que la pobra xica pateix molt, durant tot el llibre. I un altre tema important, i tornem a trobar la formació en filologia clàssica que té l'autora, són els personatges secundaris que apareixen, que són personatges coneguts a la mitologia, tant éssers humans com herois com déus. I tots estan representats molt bé, l'essència del personatge es veu molt clarament al llibre. Jo òbviament no soc experta en mites, però sé que n'he llegit, n'he conec uns quants, llavors quan veia els personatges representats al llibre no els sentia com a estranys, sinó que per a mi realment es representaven tal com jo me'ls havia imaginat, i estem parlant de déus com ara Hermes, Atenea o Zeus, però també estem parlant d'herois com Menelau, estem parlant també de, Ulisses, però també estem parlant de Dídac, estem parlant del Minotaure, i llavors totes aquelles històries com s'entrellacen amb l'epicentre, com tenim com a epicentre a Circe, ha m'agrada moltíssim, moltíssim, perquè com dic, no ens noten estranys, sinó que realment queda tot molt ben integrat i no tens la sensació d'estar llegint una versió modernitzada, una versió des d'un punt de vista modern, sinó que tens la sensació d'estar llegint realment un llibre d'aquella època, en cert sentit. Sobretot trobo interessant la forma com es representen els déus, es representa vanidosos, es representa egoistes i sempre amb la necessitat de demostrar el seu poder, especialment a través de la guerra i de la mort, intentant que els humans es maten entre ells per demostrar com els estimen i com els veneren, no? I es veuen tots els déus, realment és molt interessant, a més, des del punt de vista de Circe, una nimfa que en principi hauria també d'estar dins d'estos déus, no? Sentir-se tal, però es critica moltíssim, no? Perquè veu la falsedat que n'hi ha, al final, tot per què? Perquè són immortals i al final pas del temps que pareix no ens importa res, no? I aquest avorriment del pas del temps que tenen molts dels déus, es pot també trobar molt ben representat al llibre. Una altra cosa que volia comentar és que este és un llibre vist des d'un punt de vista feminista, no? I la història és un punt de vista bastant més feminista, i és que últimament estan apareixent moltes versions on donar la sensació de, no pot ser versions, però revisitar, no? La història dels mites, revisitar aquestes grans èpiques, com pot ser l'Odissea, però des d'un punt de vista femení. Ho veiem, per exemple, la Circe, també ho vegem a l'obra de la versió de Penèlope, que fa Margaret Atwood, que ja en parlarem en un altre vídeo. Per això també ho veiem, no? Veiem el masclisme tan present que hi ha, que sí, és de veritat, estem parlant d'una època en la qual era masclista i els mites són masclistes, que tampoc hi ha molt més. El que és que Circe, pel fet de ser una dona, se la culpa molt més que el seu germà, per exemple, i se la repudia més per no ser poderosa, per no ser guapa, per tenir una veu preciosa com la resta de nimfes, no? I és com que no és una bona dona perquè no compleix allò que se li demana, no? I just com tot això encara provoca més problemes en la seva vida. I com al final acaba sobreposant-se i acaba descobrir el seu propi poder, com hem dit, no? I jo no soc menys que ningú, jo no soc menys que ningú. I per això aquesta visió pot ser més feminista. A més, també una visió en la qual Ulisses, o Dirceu, no és l'heroi tan perfecte, diguem, com se'ns ha fet moltes vegades, i això també es veu, com deia, en la versió de Penèlope de Margaret Atwood, sinó que també té els seus defectes.
bastants. Però també, com dèiem, és bastant interessant, perquè a més de personatges femenins que apareixen a Circe, òbviament no tots els personatges femenins són com, que bonics, no? Perquè Atenea, pues... I de fet, com dèiem, Circe en si no és un personatge perfecte, no? Ni molt menys, comet molts errors, té moltes rabietes, és molt impulsiva en certes maneres, és egoista, és ingènua, no? Però, com dèiem, doncs, al final és un punt de vista, doncs, bastant feminista per això, perquè dona poder a una dona i fa d'una forma molt bona. El llibre de Circe va entrar en la llista de llibres més venduts del New York Times poc després d'haver sigut publicat i de fet té molt bones crítiques i no m'estranya. Jo realment us el recomano moltíssim. Ja la persona que el va regalar li he dit que moltes gràcies i que se li disca allà també perquè està molt bé. I de veres, jo crec que qualsevol que li agradi la mitologia grega o la fantasia en general li agradarà aquest llibre perquè és que enganxa d'una forma impressionant. Jo vaig entrar en la història moltíssim i és que cada pàgina, cada història, cada anècdota, cada tot és molt interessant. Crec que la narrativa i la forma que té de descriure tot el que passa i de descriure els personatges, de descriure els llocs, fa que realment entri dins la novel·la sent que tens a Circe al costat i que és ella qui t'ho està explicant. Són unes imatges molt potents en el sentit de que sents com que estàs allà mateixa i per tant crec que és un llibre magnífic. De veres, si us agrada la fantasia, si us agrada la mitologia grega, us el recomano moltíssim. I res, moltes gràcies per veure el vídeo, si us agrada us podeu subscriure per a veure quin altre llibre recomane i fins a la pròxima. Adéu!